Això és una sabata. ¿De qué? Halima, quant color? La sabata. Això... No. ¿Qué color? Verde. No digui. No digui. Però si ella no ho sap, ja està bé que li digui. Vale. Això és Verde. Verde. Això... Verde. Això és verd. Això és verd. Molt bé. No, és el bon color. Doncs digue-li, pregunta-li. Aquí no tengo. Mírame el es talón. Taronja i verd. Taronja? La maduixa és taronja? No, mira, aquí Vermell vermell i verd. es talón. Mira verde. Vermell i verd. Verde. Això és un ou. Bé. Més coses. Quac, quac, quac. No. Això és un mirar. Mirar. No, Com es diu, Andrés? Milay. Milai. Molt bé. Halima, com es diu? Això Es. Això és una un milai. mirall. Mirar. On hi ha miralls? Mirar. A casa? A l'escola? Escola no. A l'escola no hi ha miralls? No. Al lavabo no hi ha mirall? Ah. ¿Sabes? No. Això es un millón. Millor. Un. Millón. Molt bé. Com es diu? Millor. Mitjó. Millón. Molt bé. Més coses. Això és un serp. Una. Una serp. Molt bé. Serp. A veure, la Halima. Què és Halima? Això Es una serp. És una ser. serp. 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 Es una tizola. Tijora. Tizola. Tijora. Tizola. Halima, això és tijora. Tizola. Això és... Això és una Papalera. papalleta. Papalela. Papalera. Això Es. Això es. és papallona. No. Papalela. Lena. Això és un Sandre. Això és número. Matusha. Maduixa. Això és un ancià. Està bé, Andrés? Sí. Pregunteu-li de quin color és a la Halima. Això és Hacia un anciano. un ancià. Molt difícil.